torna al servei de préstec de la Biblioteca Antonio Martín. La ciutadania pretenca ja pot agafar llibres, revistes, DVDs i CDs amb cita prèvia i seguint les normes i mesures de seguretat establertes dins del procés de desescalada de la Covid-19. El material disponible es pot consultar al catàleg virtual de la biblioteca. Una vegada feta la reserva, cal apropar-se fins a l'equipament per l'entrada situada al carrer de Jaume Casanovas. Un cop allà, el personal del centre rep els usuaris i usuàries i els facilita el material. Per recollir-lo és necessari presentar el carnet de la biblioteca, utilitzar mascareta, respectar la distància de seguretat i seguir les indicacions del personal. Tothom pot venir, però amb cita prèvia. Això és molt important, perquè amb cita prèvia li entregarem tots aquells llibres que a ell li interessi. La cita prèvia es pot fer per telèfon, per e-mail o bé un formulari que trobaran a la nostra pàgina web. Tothom ha de venir amb cita prèvia, però pot ser que algú no sàpigui què llegir. Llavors tenim dues opcions. Doncs a partir del formulari, o bé trucant per telèfon o per mail, ens pot posar lot sorpresa. Llavors nosaltres li crearem un lot amb recomanacions que nosaltres creiem que els hi pot anar bé per aquesta persona. Val? I després l'altra opció és que es facin un passeig per la part exterior de la biblioteca, on als vidres exteriors hem fet uns aparadors de lectura. També ja es poden retornar els llibres i altres documents que tinguem a casa a través de la bústia de retorn exterior situada a la plaça Mestre Estalella, tot i que, recordem, a causa de la situació actual, tots els préstecs estan renovats automàticament fins al 31 de juliol. El material retornat es quedarà en una quarantena de 14 dies per tal de poder tornar a utilitzar-se de forma segura. Nosaltres el que fem és agafar aquests llibres de la bústia de retorn, també com he comentat, doncs amb mascareta, amb guants, amb les màximes mesures de seguretat, i els guardem en una sala, en aquesta sala precisament, i el que fem és guardar aquests llibres durant 14 dies. Val? I així passen la quarantena, i quan passen aquests 14 dies tornen a estar en funcionament. Fem una senyalització on diem la data que s'ha retornat i la data de fi de quarantena. D'aquesta manera, la Biblioteca Antonio Martín torna a obrir les seves portes per oferir aquest servei a la ciutadania, tot i que ara com ara no es pot accedir a la col·lecció general de documents, utilitzar les instal·lacions per a consulta ni per estudi, ni fer donació de llibres. Això sí, el servei de préstec eBiblio continua actiu, oferint llibres, revistes i pel·lícules en format electrònic. L'horari del préstec és els dilluns, dimecres i divendres de 4 de la tarda a 8:45 del vespre i els dimarts i dijous de 9 del matí a 2:45 del migdia. La reserva de material es pot fer a través del telèfon 93 370 51 52, per correu electrònic a bealta.prat.amb@diva.cat o bé a través del formulari general de la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona.